Que me cobraba bien por todo. Yo te voy a ir, esto es en algo, tío.
tú tienes suerte, jardín tendré yo, jardín tendré yo, jardín tendré yo. Ay, sí, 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 ay, no, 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 no. Regidors i regidores de la Corporació Municipal, autoritats, benicarlandos i benicarlandes. Permeteu-me que comence felicitant i agraint a la colla de gegants i cabuig, els dolçainers i el grup de danses La Sotà per les seues actuacions d'avui. Un any més ens han acompanyat en aquesta cercavila festiva fent allò que ens fa tan nostres i que tant ens identifica, la música. Avui estem aquí per a commemorar la Diada del 9 d'octubre, una festa plena de simbolisme per a tots els valencians i valencianes, una festa que ens identifica com a poble i que rememora una data que ha estat el punt de partida d'una evolució que encara avui no s'ha acabat.
Des d'aquell dia, efectivament, la història ens ha dut per molts camins que són els que han acabat configurant el nostre Benicarló actual. Una ciutat que mira al futur amb esperança, que treballa dia a dia per afrontar els nous reptes i que sap estimar la seva història, la seva cultura, la seva llengua i totes les seues tradicions. Els valencians i valencianes d'avui en dia continuem celebrant el 9 d'octubre i homenatjant el nostre fundador. Junts, en harmonia i concòrdia, esforçant-nos per fer-nos sentir i reflexionant sobre què hem sigut, què som i què volem ser. I com a poble emprenedor que ha aconseguit prosperar, que ha fet de la diversitat la seva riquesa i del treball la seva força, estic segura que trobarem les millors solucions als problemes que ens afecten a dia d'avui i que millorarem les nostres expectatives com a poble per tal de seguir endavant, tal i com han fet els nostres avantpassats al llarg de la història. Avui celebrem una de les festes més antigues d'Europa i, tot i les circumstàncies difícils que vivim i hem viscut, el 9 d'octubre continua sent un referent del naixement del poble valencià, el qual, amb aquesta tradició, vol insistir en la seva arrelada voluntat de fer valer els valors de la llibertat, la concòrdia i la solidaritat, amb l'esperit d'un poble que mira cap al futur. Vull desitjar-vos a tots que este 9 d'octubre ens doni llums per a trobar un horitzó de vida digna, on la ciutadania siga activa políticament, on hi hagi una política de les persones per a les persones, un horitzó per a reivindicar els drets socials i laborals, l'estat del benestar, les comarques i els municipis, un horitzó on l'exigència de reivindicar els recursos justos per als valencians siga una prioritat. Un problema, el dels recursos, que afecta el conjunt de la societat valenciana, una reivindicació històrica en la que no volem ser més que ningú, però tampoc menys. Un horitzó en definitiva, un horitzó que ens permeta mirar-nos i sentir-nos orgullosos de ser un poble. Celebrem qui som, com som i d'on som. Celebrem-ho avui i sempre. I sí, a part de aquí. On està Rafa? Rafa!
han hecho un rosario. Thank you.